Bona tarda, companys. Doncs mira, jo el que he fet és desplaçar-me fins a la Diputació de Tarragona, bueno, a Reus, al Palau Bofarull, just aquí al costat de la plaça Prim, i tot just per parlar d'un tema, jo crec que molt important, el projecte Soul Food, un projecte que tractarà d'evitar el malbaratament alimentari i que ha coordinat des de la Diputació de Tarragona i amb diferents agents, tant privats com públics, donant-hi suport, s'intentarà doncs, evitar aquest malbaratament. I la millor persona que podem tenir per parlar d'aquest projecte és la mateixa presidenta de la Diputació de Tarragona, Noemí Llauradó. Moltes gràcies per acompanyar-nos uns minuts a Carles Major. Gràcies a vosaltres per l'interès per aquest projecte. Escolta, a veure, és un projecte que centra en tot aquest tema del malbaratament alimentari. És un projecte que té diverses entitats que hi ajuden, per exemple, la Fundació d'Espaigoladors, aquí a Tarragona. Per fer-ne 5 cèntims, com funcionarà? Quin és el funcionament que té per intentar evitar aquest malbaratament? Bé, el que hem de fer és desenvolupar el que serien solucions digitals innovadores per tal de que aquest excedent que es produeix en l'empresa agroalimentària o fins i tot en els camps no, doncs no es perdi, no es malbarati i arribi a través de la cadena de distribució i de donació a aquelles persones o aquells col·lectius que ho necessiten, per tant, per una finalitat social, ja siguin ONGs, ja siguin governs locals. La Diputació què fa? La Diputació lidera, coordina, impulsa aquest projecte fent com? Doncs, sumant aquests nous socis que, com tu deies, doncs, van des de l'àmbit públic a l'àmbit privat. En l'àmbit privat tenim el clúster TIC, que serà doncs, qui posarà més èmfasi en la part tecnològica, i d'altra banda doncs, hi tenim l'Ajuntament de Reus, que ja tenia l'experiència amb el Centre Social El Roser i Redessa, i d'altra banda també tenim un Ajuntament de Romania, també tenim una ONG grega, tenim dos centres d'innovació de Lituània i, com bé apuntaves també, la Fundació Espigoladors, que té molta experiència a l'hora de combatre aquest malbaratament alimentari. La importància d'aplicar aquestes noves tecnologies en tots els àmbits, també en el alimentari, que al cap i a la fi és molt important aquí al camp de Tarragona o a la província de Tarragona, no? Tot aquest sector agroalimentari, i que jo imagino que quan heu pres la decisió de fer aquest projecte és perquè detectava un gran problema. Correcte, jo crec que és una necessitat urgent a nivell mundial, a escala mundial. Nosaltres, sensibilitzats, conscienciats, doncs des de la Diputació tenim una àrea que sempre està buscant amb una antena quins recursos europeus i internacionals ens poden venir. Hi havia aquesta crida del Fons Social Europeu vinculat amb aquest àmbit més social i vam veure l'oportunitat perquè hi havia experiència, hi havia l'experiència pel que fa a l'Ajuntament de Reus amb el Centre Social del Roser, hi havia també doncs, aquesta xarxa amb la Fundació Espigoladors i per tant vam detectar de seguida quins podrien ser els socis i així ho vam transmetre, s'hi van sumar i ara queden 2 anys per tal de trobar aquestes solucions i poder-les compartir amb tots aquells agents que hi estiguin interessats. De cara a aquests 2 anys que ara mateix comentaves, quins esperes que siguin els resultats o quins són els objectius? Bé, els objectius és assolir allò que ens hem compromès de cara a aquest finançament europeu, però jo crec que amb l'expertesa que tots els agents en les diferents fases del projecte tenen, doncs és d'esperar que serà doncs, èxit rotund i per tant que puguem arribar a trobar aquesta eina que ens faci tenir un sistema agroalimentari molt més sostenible i que aquesta cadena de distribució i donació alimentària sigui encara més eficient. I ara em permetràs una petita pregunta que no té a veure amb el projecte de Soul Food del tot. Al cap i a la fi ara estem en un moment en què tots els ajuntaments fan allò del balanç dels 100 dies de govern. Després d'haver reeditat el teu càrrec com a presidenta de la Diputació de Tarragona, quina valoració fas així genèrica dels primers 100 dies a la Diputació de Tarragona? Positiva, els primers 100 dies el que estem fent és treballant ja amb el pla de mandat que es basarà en les línies estratègiques de l'acord de govern entre els dos socis que són les dues forces majoritàries amb representació a la Diputació i per tant aquest pla de mandat és el que ens permetrà també ja treballar amb el pressupost del 2024 que sabeu que és la principal eina que disposen totes les administracions per dur a terme les seves polítiques públiques. Ara mateix estem amb això, enfeinats amb totes aquestes qüestions. Doncs esperem que hi hagi molta sort i encerts per la Diputació de Tarragona, també per aquest projecte de Soul Food que tot just comença a caminar i el que sí que fem és agrair-te, Noemí Llauradó, presidenta de la Diputació de Tarragona, que ens hagi acompanyat uns minutets a Carles Major, que ja sabem que la cosa va molt apretada a l'agenda d'una política. A vosaltres, i crec que aquest projecte valia la pena i gràcies pel vostre interès, com us deia. Doncs companys, ja ho heu escoltat, projecte Soul Food, evitar el malbaratament alimentari, que és una cosa ben important.